Bona vesprada, Javi. Bona vesprada, Enric. Com estàs? Molt bé, encantat Bé. d'estar així. Com portes estos benys? Es portes bé o què? Perquè ja portem uns dies de benys. Pues sí, són molestos, però bé, s'acostuma a algú, no? No en poden fer res. Ens tenim que reciclar contínuament. Conviure l'atmosfera que tenim canviant i acostumamos. No en podem fer més massa cosa. Una curiositat meua, Javi, és... Javi, quin nom és? Bona pregunta. Pues Javi és José Vicente. És un nom creat a partir de dues paraules, que no sé si és molt típic d'esta zona d'altres, però és una variant de José Vicente. Bona pregunta perquè sol eixir molt en les converses. Javi, ja portava uns dies a veure si podien quadrar fetges, no?, per a poder felicitar-te per el premi que vas rebre de l'Orfeo. I, bueno, per qüestions d'agenda pues, no ha pogut ser hasta ara, però, bueno, sempre està bé quan se puga fer, no? I, bé, m'agradaria d'alguna manera, com t'he dit abans, felicitar-te. Molt bé. I que al començarem en esta tertulieta fer un xicotet recorregut de la teua vida, no? Molt xicotet, hasta plegar el que és la música. Molt bé. Vas néixer a Quart? Sí, a Quart de les vaig. Ja fa quasi no, 40 anys. Estem en la quinta dels 40 ja. Fa 20 anys que tenia 20 anys, no? Molt bé. Aquí estem en la cançó ja. Molt bé. I de què te percatares abans, no? De que t'agradava la música o que t'agradava el bàsquet? Bé, bueno, la música, lògicament, la meva vinculació amb la música, pues, jo recorde quan la majoria de xiquets i xiquetes del poble, 5, 6, 7 anys, i en aquest moment la societat musical era un referent, lògicament no hi havia altres coses com avui en dia, segueix sent un referent, lògicament, però amb les condicions, diguem, diferents, i tampoc era una qüestió de gustos i de preferències, sinó que era una dinàmica en la qual anar a aprendre música era una qüestió que feien molts xiquets en l'època. No era una qüestió que lògicament no estava molt consolidada d'anys, però sí que atraia molta gent. I en aquest context pues, s'apuntarà a la música, sense pretensions de que m'agradara més ni menys. Sinó... Era una rutina, una dinàmica que se generava en els pobles, perquè, com dic, la societat musical i l'escola de música, que encara no és l'escola de música actual, doncs bé, tenia pues, una tradició i un moviment que em marcava, no?, la vida del poble. En la teva família no hi ha tradició musical? No, que jo sàpiga no, però en aquest cas no és una qüestió de vincle familiar ni de tradició, sinó jo recordo que s'apuntava el meu cosillo i anem a solfeig i bé, com molta gent que l'agrada i continua i molta gent pues, no l'agradava perquè el solfeig, lògicament, no és molt divertit en aquestes etapes inicials, però bé, són dinàmiques que mai saps com van a funcionar i a evolucionar. I a partir d'ahir pues, entrem en una dinàmica del solfeig, bueno, i després quan ve l'època de l'instrument, és una època bonica, vull dir que a partir d'ahir entres en una dinàmica 9-10 anys i molt interessant, i fins avui en dia, vull dir que ja són més de 30 anys no? Vinculats a la banda del poble. Te donaren l'instrument al mateix temps que començaves el solfeig? No, ahir calia tindre un cert domini del llenguatge musical. Jo recorde que, bueno, almenys un parell d'anys segur, anem a aprendre solfeig. I després jo recorde, no sé si està anèdota, algú sí que l'he contat, però que imagina que avui dia també passa amb alguns xiquets, no? Que me plantejaven quin instrument volia i no tinc cap tipus de pretensió. I recorde, com si fos ara el president d'aquell moment, que era Paco Soriano, no? Que me planteja si volia un saxo tenor o una trompa, i jo sincerament no sabia ni el que era un saxo tenor ni el que era una trompa, i me donar el que volgueren, vull dir que... I al final pues, bueno, me donen el saxo tenor i fins avui dia, a veure, puc ser trompista però bueno, són qüestions de l'atzar, no?
el sistema actual és donar l'instrument en el mateix any que comences el solfeig. Sí, jo crec que ahir, bueno, cada època té el seu enfocament teòric, no? Antigament jo pense que es creia necessari tindre un major domini del llenguatge musical, però per a depèn de tocar un instrument, les nocions bàsiques pot ser paral·lel, no? Avui en dia. Jo pense que és absolutament complementari, no? Que siguin camins al mateix temps. Aleshores vol dir que començaves allà als 8, 9 anyers, no? Sí, jo crec que 9 o 10 anys me donen l'instrument i a partir d'ahir pues, és una dinàmica pues, molt bonica en aquella època, que anem a la Casa de Cultura, teníem un professor per a tots, que jo recordo amb molta estima, que era Ángel Salvador Soriano Pérez, que era Bemo Guboro, Xemà de Paco, no? Que són dos de les persones més importants, no? En la història de la banda. I ahir jo recordo que dissabte per al matí pues, anàvem tots amb ell i tots feien classe d'instrument, una flauta, un clarinet, un saxofó i fèiem un grup instrumental i era una relació i una pedagogia absolutament diferent a l'actual, no? Però, bueno, tots hem sigut músics, no? I hem après música igual, no? Això volia preguntar-te, que està clar que en un poble menudet mos coneixem tots, no? Però és veritat, Javi, que en la música se fan molt bons amics? Sí, la societat musical té unes qualitats, té unes potencialitats enormes, perquè hi ha una part musical, d'un llenguatge, no? D'un art, que és la música, però hi ha una part més important que queda per a sempre, perquè hi ha gent que podrà saber més o menys música, però ahir se generen uns vincles i se generen uns arrelaments que poden ser més importants que els teus propis amics, no? De la teua edat, de la teua quinta. I ahir hi ha un factor humà intergeneracional, perquè al final ajuntem persones de diverses generacions, que és un vincle en el poble molt interessant. Vull dir que jo penso que això segurament és l'element més important que s'hi ha en un poble, més enllà del llenguatge musical. Clar, és que se posa a viure-ho d'alguna manera dins d'una família que són de moltes edats, no? I te fa veure des de prop les dificultats que tenen els menors i les dificultats que tenen els més majors de tu, no? És una ampli perspectiva que te fa veure la família de la música, no? Sí, és un aprenentatge. Jo crec que la banda de Quart en el seu moment no, perquè lògicament és una societat d'un recorregut curt i històric, però avui en dia ja tenim, per sort, gent que lògicament ja té una certa edat, 60 anys, més o menys, i ja són pues, 3 generacions. Jo estic en la segona generació, no? I hi ha gent jove i jo crec que l'important de la banda és aconseguir aquestes tres generacions, no? Que pugui haver aquest vincle, aquesta relació. I això penso que és molt bonic, no? Hi ha una relació molt bonica. Però o com va ser això que decidies entrar a la junta directiva? Pues jo crec que és un poc com el que te contava abans del fet o la decisió d'apuntar-me a música. No tinc el record exacte perquè ja fa més de 20 anys d'aquest moment, però érem gent d'adolescent, de 16, 17, 18 anys, i jo recordo que en aquell moment estava Enrique Ferrer, de president, i jo recordo que m'haurien proposat segurament, perquè cal haver estat a la junta directiva, i me fiqué en la junta directiva. I jo crec que tindria pues, 18-19 anys, i bueno, ja comencem a treballar, no? en la societat musical, sense tindre massa coneixement, perquè a aquestes edats pues, una etapa d'aprenentatge. I bé, i a partir d'ahir pues, va començar un camí pues, no buscat, perquè això de ser president, jo era vicepresident perquè havia d'haver una persona per estatuts, no? Va quedar un secretari i tots fem el que podíem. I recordo un dia, curiosament, que em varen dir, no sé si en el bar o en algun lloc, que era president de la ciutat musical, i jo no ho sabia. I curiosament havia dimitit el president anterior, pels motius que fora, i per qüestió de jerarquia en la junta directiva jo era vicepresident i de sobte m'havia convertit en president sense buscar-ho ni voler-ho.
Però bueno, fou un moment que jo crec que me canvia aquesta etapa de la vida completament, perquè no és el mateix estar de vicepresident a vicepresident en 10 o 20 anys, i això és un exercici intens de maduració i de responsabilitat molt important, almenys per a mi, no? Per aquella època. I bueno, ho vaig assumir amb molta il·lusió, amb molt de treball, amb molta dedicació, perquè en aquella època podia, estava acabant la carrera universitària i tenia molta il·lusió, molt de temps, i la veritat és que ho recorde com a 8 o 9 anys, o quasi 10 anys, no tinc els comptes ara, però 9 anys pense que amb molt de treball, amb molta dedicació i un treball il·lusionant perquè estàs treballant per la banda del teu poble. I la veritat és que bueno, tinc un record molt, molt bonic, i que en la gala aquesta d'Orfeo pues, fou molt bonica perquè ja fa anys que ja no soc president, però ho recordo d'una manera molt, molt bonica, molt gratificant, molt estressant en molts moments, lògicament, però el record és molt bonic, a nivell humà, a nivell musical, a nivell d'experiència, i és un treball que queda ahí, perquè... Havia sigut una experiència de maduresa també per tu? Sí, molt, molt intensa. Imagina que això va en funció del caràcter, no te canvia si ja no tens unes condicions, perquè... però per a mi fou important, i bueno, jo vaig tindre la sort de tindre un equip de gent, una directiva que sempre treballarem junts completament, i bueno, sobretot el meu amic i company Carlos. Una de les coses que més puc agrair a la banda és haver conegut a gent i haver pogut fer relacions entre altres persones que segurament sols per servir del poble no els haver pogut fer igual. I en aquella època jo era el president, però Carlos era el vicepresident, era el secretari, era el tresorer, i la veritat, sincerament, i ella ho sap, i altres persones també, i este premi també, en bona part és d'ell, i és de tots, no? Perquè al final els premis són premis col·lectius, encara que rep una persona. I en aquella època jo recordo que la gestió de la banda era dels dos, és a dir, jo tenia el telèfon, no tenia un WhatsApp en aquella època, encara, però les decisions, els projectes i la gestió era pràcticament comuna. I sí que és un procés de maduració, perquè al final estàs representant en aquell moment i ara l'estructura cultural més important del poble, és un referent. La banda de Quart ha anat per tota Espanya, per arreu del món. La nostra música circula per internet, i això està enregistrat. I representàvem en aquell moment a 200 socis d'un poble de 1.000 habitants, i representava moltes famílies, i representava un poble, i era, lògicament, una responsabilitat. Com avui en dia, vull dir que... Però sí que fou un exercici de maduració i de creixement personal important. Has sigut el president més jove, que jo recordo així unes valls, aquestes bandes que ja no recordo haver vist un president tan jove. Pues segurament no és habitual que una persona amb 20 anys sigui president d'una societat musical, però bueno, són circumstàncies que se donen, i bé, té les seves coses bones, és a dir, que per al final qualsevol pot tindre... Però sí que és cert que en aquesta edat, lògicament, has de madurar perquè tens una responsabilitat en molts aspectes, que la gent, el músic com a tal o el veí del poble passa desapercibits, però hi ha moltes qüestions burocràtiques, administratives, fiscals, més enllà del dia a dia, que cal controlar, no? I sí que és cert que és una responsabilitat. Vaig a canviar un poc, Jovi. Què te diu la figura del mestre Joan Garcés? Joan Garcés és una història de la música valenciana, no? I la veritat és que una persona il·lustre que tots coneixem en aquesta zona, i que es va deixar fa poc de temps, relativament. Nosaltres, en el seu moment, perquè he hagut de revisar la hemeroteca personal, justament l'any 2002 considerem que calia fer un homenatge, i li farem un homenatge a Joan Garcés, perquè era una persona, director de la banda municipal de Castelló, de València, de Llíria, i una persona important dins del món de la música.
i poc coneguda per la gent més jove, no? I nosaltres considerarem que calia fer-li un homenatge i vinguérem a parlar amb ell, i se va il·lusionar, i nosaltres també, perquè ja era major, lògicament en aquest moment. I recorde que fèrem diversos assajos, ell va dirigir la banda en quasi 90 anys, 90 anys que tindria en aquest moment, i fou una experiència bonica, i bueno, farem un homenatge sentit, no? Perquè cal reconèixer. I lògicament doncs, tenim un record bonic, no? D'aquesta època, i sempre hem tingut molt bona relació amb ell, i jo penso que una de les coses més boniques de la música, perquè és un element col·lectiu, sense el col·lectiu no n'hi ha música, el director pot ser molt bo però els músics són els que fan música, i a l'inrevés, no? Si n'hi ha bons músics i no n'hi ha públic, també falta algun tipus de ferramenta. Nosaltres considerem, quan estava jo de president, pense que sempre que cal ser honest, no? I cal ser agraït en certes persones. I un dels homenatges que farem fou aquest, junt a altres, que també... I farem aquest homenatge que pensem que fou, no? I sincer. Per això, per a nosaltres, per a la banda de quart, en el seu currículum, Joan Garcés compta com a director honorífic des d'aquell moment. Per això recordem... Figura com a director honorífic. Fou un homenatge simbòlic que li farem en aquell moment i que, bueno, que fins avui en dia queda ahí, no? Tinc informació també, Javi, que el director Ferrer Ferran va escriure una obra per a tu de saxo. Sí. On la vas tocar? On la vas estrenar? Bueno, ja fou una experiència perquè Ferrer Ferran començà amb nosaltres pràcticament de la mà. Jo comenci de l'any 2000, ell vingué també crec que aquest any, i bueno, hi tinguérem uns anys de molta activitat musical, d'anar al Palau de la Música, de fer viatges, bueno, de registrar aquest CD de la Immortal. I bé, arribar al 2005 i es plantejàrem, lògicament era l'aniversari de la banda, que feien 20 anys, i ahir plantejàrem tot un conjunt d'activitats. I una d'aquelles era un concert en el Palau de la Música, que era la Cloenda, aquell conjunt d'activitats del 20è aniversari. I bé, el director pues, teníem bona relació, i després de 5 anys de treball pues, va composar una obra, però per a un músic aficionat o menys, com sou jo, lògicament, no? I me va tocar estudiar moltíssim i tirar-li una bona dosis de valentia i així al Palau de la Música i davant de tots intentar tocar el que havia pogut, perquè fou realment una experiència, però un compromís i una anècdota que és un poc graciosa, no? Perquè un dia ho penso i dic, mare meva, quina valentia de tocar allí. Havies maleït més d'una vegada o què? Bueno, no, recorde en humor, però claro, quan fas més notes malament que bé, no? Lògicament. Però bé, fou una experiència bonica, no? La veritat. Estem reconeguent d'alguna manera que la música mos porta moltes experiències molt riques per a la persona. Moltíssimes. És una experiència vital, humana, musical, molt completa, perquè molt humana en el sentit majúscul, no? de la paraula. Jo recorde, no sé, tinc records de quan era menut, no? de la relació amb les persones majors, jo recorde que venien solfeig, i recorde els primers assajos de la banda i que estava Paco Soler al meu costat, i això tinc aquest record molt viu, no? I ell se preocupava molt, no? Per la nostra evolució, per seguir la partitura, seguir un poc la música, i bueno, tot això te va formar, no? Tota aquesta evolució. Era molt personal, hi ha un vincle personal que avui també, lògicament, no? Encara que doncs bé, avui dia tenim altres companys de viatge, com són les noves tecnologies, nous tipus de relacions, no? I de vincles humans, que convivim amb ells, no? En aquella època era un poc diferent, però sí que és una experiència completa. I ara ja, després de 30 anys, pràcticament en la societat, joventut musical de Quart de les Valls,
Javi, què significa la societat per a tu? Per a mi significa pues, una segona família, pràcticament està amb mi durant quasi 40 anys. I lògicament això és un sentiment que el dus dins, que no pots renunciar, no pots ni vols, lògicament. Hi ha persones que han passat per la banda, com moltes altres, més de 100 en el cas de la banda de Quart, som una banda menuda, i per circumstàncies vitals, doncs bé, ho han abandonat, no els agradava, no els satisfia el que ells pensen, o per qualsevol tipus de realitat. En el meu cas, lògicament, són més de 30 anys ininterromputs, en major o menor intensitat, i molta gent que estem ahí, d'una certa edat, ho vivim d'aquesta manera. És un sentiment i és una obligació que tenim d'anar a complir la banda perquè l'hem creat entre tots. I, lògicament, les bandes se mantenen si n'hi ha músics, si n'hi ha assaig, si n'hi ha activitat i si n'hi ha un compromís. No són organismes que tinguem vida pròpia, si no la fem nosaltres, no? I per això és molt important, lògicament, en la meva vida. És hobby... anem a veure. Tu vas vestir de carrer i te tens que ficar al tratge de músic de la teua banda. Automàticament te canvia algo dins de tu quan te veus en el tratge de la societat ficat. Sí, és una activitat que em normalitza molt, no? Perquè hem estat en totes les festivitats, en qualsevol activitat n'hi ha música, i si n'hi ha música estem nosaltres, anem vestits de carrer o almenys el tratge oficial. I, lògicament, és una activitat, és un moment en el qual gaudixes perquè, més que a nivell individual, és una activitat col·lectiva. Tocar amb els companys pues, genera un gaudi important, perquè hi estàs representant, no? A la societat del teu poble, sigui en el poble, sigui en qualsevol lloc. Ara ve lo del premi i com ho agafares tu quan te comunicaren que t'anaven a donar el premi? Pues la veritat és que me va alegrar moltíssim, tampoc ho esperava perquè ja fa pràcticament 9 o 10 anys que ja no soc president, no? Però bueno, el vincle és el mateix, jo vaig assajar el que puc, lògicament, no sempre, m'agradaria sempre, però el que puc. I m'ho va plantejar el president actual, Bruno Albiach, justament un dia en què la directiva havia pensat que podia ser un candidat, perquè és una proposta de cada junta directiva de les societats musicals. I bé, després de diversos anys que li han donat a altres persones, pues, considerant que era un bon candidat i lògicament pues, ho he d'agafar en alegria, en il·lusió, perquè és un reconeixement a molts anys de molt de treball, la veritat. Molt de treball i que esgota moltíssim. En el meu cas, lògicament fou així. I fou un dia bonic perquè te venen molts records al cap, moltes imatges d'aquella època, gent coneguda que feites que no veies en la gala de Quartell i bé, són moltes emocions concentrades en pocs minuts perquè n'hi ha molts premis seguits, és com una gala dels Òscar de la música a nivell de Can de Morvedre i sobretot penses que és un treball col·lectiu. Jo en el moment que ho van notificar la meva sensació era que havia d'agrair al conjunt de músics perquè al final és un premi col·lectiu i així no s'ho va fer saber, que si no havien estat ells i la junta i els socis en aquell moment, doncs bé, aquest premi no hauria tingut massa sentit. Molt content, no? Sí, sincerament és un premi que te fa recordar una etapa que està ahí, però que com la vida passa molt ràpid i oblidem moltes coses molt ràpidament, penses que ja fa una part del passat, però és un passat molt, molt present i jo sincerament abans de vindre he revisat la meva hemeroteca, una carpeta que tinc que fica a banda de Quart i he recordat molts moments, recordant documents, concerts, projectes d'aquella època i és un sentiment molt gratificant, sincerament. Tens un crió de mesos. Una xiqueta, sí, de mesos. Una xiqueta de mesos. T'has posat a aprendre el piano per a dormir-la més fàcil? o per què t'has posat a aprendre piano ara?
Bueno, i sincerament ja me feia goig des de feia un cert temps, no? Perquè el piano al final és l'instrument total i és un plaer. Ha sigut una casualitat. L'any passat o l'altre ja vas voler i, bueno, el naixement de la meva filla pues, te motiva més, me lleva més temps perquè no puc tocar el que vull. He de tocar quan ella està dormint o no està, però bueno, sí que és interessant que ja se crea un ambient musical i això pense que és fonamental i escoltar el piano, que ja l'escolta encara que en les poques notes que puc fer en aquest moment i penso que tot això aporta, no? Per als minuts crear-se un ambient musical d'aquestes característiques sempre els aporta i després en la seva vida pues, prendran les seves decisions. Però jo penso que a ella li agrada, perquè ja quan me sent tocar el piano ja vol teclejar i ja sap que jo vaig tocar el piano quan passe per certes zones de ma casa. Sí, sí. Però quan li hauràs tocat alguna vegada el saxo també, reacciona igual o li té por al so del saxo? Bueno, realment el saxo m'ha vist tocar però per el carrer, el que més he vist és el piano perquè està en casa i el saxo la veritat és que l'assaig un poc gens, és un poc d'assaig de la banda, assaig de la banda, però el piano sí que l'he vist, l'he sentit tocar, però bueno, la idea és un poc aquesta, no? Prendre el que puguem i que ella pugui acostumar-se, no? A aquest tipus d'espai musical. Estàs vivint a Quartell? Sí, a Quartell. Però tu continuaràs en la societat de Quart? Sí, això és innegociable, és a dir, la meva filla és sòcia de la banda de Quart i això, lògicament hi ha qüestions que el padró musical pot dir una cosa però el sentiment no, és innegociable. Però bueno, així i tot, jo he tingut la sort de tocar molt de la banda de Quartell en el seu moment i al final som tots companys i amics i s'ajudem i en això. Però lògicament el sentiment és una qüestió que no se pot mesurar, no? Està ahí dins. Javi, no res, torna a felicitar-te i espero que seguisques en el món de la música i segur que la teua xiqueta també continuarà en el món de la música. Si volgués afegir alguna més que t'agradaria dir, que jo no t'he preguntat, m'ho pots contar. No, jo sí que m'agradaria pues, manifestar no? Que lògicament hem de recolzar no? La societat musical, perquè la societat musical jo tinc molt clar que ha sigut, és i serà el referent associatiu i cultural més important del municipi. Tinga més o menys socis, tinga més o menys músics, nosaltres lluitem no? Per a que la banda siga un referent i anime a la gent que s'arrime a la societat musical, que participe, que almenys que intenten no? Aquesta experiència de la música i si no són músics tampoc passa res, però sempre se pot recolzar com a soci i com a veí del poble perquè al final és un referent que no podem perdre. Jo simplement voldria recordar que la banda de Quart té pràcticament quasi 40 anys, d'acord? 35 anys aproximadament, se va crear l'any 83, en l'any 85 pues, fou el primer concert i a partir d'ahir tota una trajectòria musical. Però la música en Quart no naix en aquesta època. En els arxius n'hi ha documents de que a final del segle XIX ja n'hi havia una banda de música en Quart. I aleshores hem de pensar que és una tradició molt marcada, igual que la ciutat de Quartell és la segona més antiga de la comunitat valenciana, des de 1825 aproximadament, si no recordo mal, en Quart ja n'hi ha catalogats, jo he vist documents en l'arxiu de final del segle XIX, que ja n'hi ha una activitat musical. És a dir, que és un referent d'una trajectòria molt més llarga de l'actual banda, les actuals característiques. I per això anime a la gent a calor de la música, a recolzar la banda i a pensar que és un referent musical i cultural actual i que seguirà sent-ho segur, si tots, lògicament, ajudem un poc. Estic convençut d'això. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Enric.